A final del mes de març es va dur a terme el Campionat de Catalunya d'enguany. El Club de Patinatge Salvatà de Maçanet de la Selva va participar amb el show titulat Cronokinesis. Amb més de 5.000 espectadors i molt d'esforç previ, van aconseguir el podi català que esperaven amb ganes i que els va obrir la porta cap al campionat nacional. Nosaltres som patinadores del patinatge artístic Maçanet, que fem modalitat de show, tot i que el club té totes les modalitats possibles, lliure i tot, i també tenim el júnior, però nosaltres patinem en el show gran, que som patinadores, actualment som 19, però solen ser grups de més persones, fins a 30 patinadors i tot. Nosaltres patinem a nivell professional i solem competir a nivell nacional, tot i que algun any hem anat a internacionals i és el que aspirem. Fa 3 setmanes vam anar a un campionat de Catalunya i vam assolir la 3a posició, que va ser molt gratificant per nosaltres perquè feia molt que no teníem un podi català. I bueno, en conseqüència d'això, aquest cap de setmana anirem a un campionat d'Espanya esperant un podi o una 4a plaça que ens portarà als internacionals. Sí, hi ha molt de sacrifici, hi ha molt d'esforç, moltíssimes hores, que després tu jugues tot a un ball de 5 minuts, tota la temporada, tot l'esforç d'un any, a un moment, que si la lies una mica o alguna cosa no va com t'esperaves, ja tot va fora i tot l'esforç no serveix com de res, per així dir-ho, i és una cosa que angoixa moltíssim també, i els nervis, ho passem molt malament. No ens ho muntem tot nosaltres. Sí que fem les barraques al poble de Festa Major que ens ajuden econòmicament a tenir alguna cosa per la temporada vinent, o en el poble l'Ajuntament ens dona una petita subvenció, però sí que és tot molt sacrificat per part nostra. Quan vas a una internacional et donen una subvenció de X diners per si l'any següent tornes a anar a una internacional o per guardar-lo al club o pel que sigui. Però més enllà no... Sí, el que sempre hem demanat és sobretot difusió, o que la gent ens conegui, ja no tant al Maçanet, sinó al món del patinatge, perquè els mitjans potser parlen molt de futbol, bàsquet o altres esports, hockey, i el patinatge sempre queda com en un segon pla, i ens agradaria sempre com anar un pas més endavant cada any, o fins i tot nosaltres assolint premis, portar el nom de Maçanet com a poble més lluny i que el patinatge sigui més reconegut, ja que no tenim com ajudes o visualització, que la gent ens conegui. Des del club reivindiquen la necessitat de donar veu a esports que passen més desapercebuts, però que aconsegueixen grans reconeixements. El Club de Patinatge Artístic de Maçanet de la Selva participarà aquest cap de setmana al Campionat Nacional i, en cas que torni a fer podi o es classifiqui en quart lloc, anirà al Campionat Internacional.